en episodis anteriors. Benvinguts i benvingudes al Colador, un espai on fem entrevistes i tertúlies per curar-nos de veritat a les vostres pantalles, a les vostres cases i, per què no, als vostres cors. Tenim una tertúlia que tela, perquè parlarem de 3 sèries, les 3 sèries del moment. Així que, sense més dilació, vaig a presentar-vos a les 2 persones que m'acompanyen avui. Tenim en Tita Freda. Hola, Tita Freda. Hola, què tal? Hola. En Morfeio. Bona tarda, venim a xerrar. I jo mateix, Xandaluz. Avui és spoilers total. O sigui, si no ho heu vist, em sap greu, però us ho menjareu tots els spoilers, val? Tots. Vinga, passem a la casa del drac. Passem, ho dic jo, que és el meu canal, ja ho he dit. Perdó. Passem... Anem parlant, Morfeio, Espera, que haig de fer-ho bé, això. Espiat. Nosaltres ja hi som. Passem a parlar de la casa del drac, que és una adaptació del llibre, d'una part concreta del llibre de Foc i Sang, preqüela de lo que és Joc de Trons. A veure, per on comencem aquí? Jo vull començar amb el meu dubte de sobre si és la millor sèrie de la temporada o és Andor, que és una cosa que no sé. A veure, és que són molt diferents. És que a mi em costa comparar. Per mi, Andor i Casa del Drac són molt bones en el seu estil. Vull dir... Són 2 grans sèries, però aquesta per mi és la sèrie de l'any. Sí. A veure, a mi em sembla... Hi havia molta gent que deia que s'estaven avorrint, que va ser lenta, no han vist Joc de Trons les primeres temporades, o no se'n recorden. I no estaria d'acord, igual. La primera temporada és brutal. Sí, però... Perdona que t'ho digui. És una... Sí, per això la primera temporada és brutal, però les primeres temporades van amb el seu pas. I mira, i van més ràpides del que haurien d'anar. De fet, aquesta, per mi, és la més fidel a l'estil de J.R.R. Martin. Va al seu pas, va filant totes les trames on no hi sobra res. Hi ha algun episodi per mi més fluixet, però perquè tampoc passa tanta cosa i és més... Però és o sigui, objectivament és bo. Per mi m'agradaria que passés més coses, però igualment trobo que és una sèrie que va al seu pas perquè ha d'anar-hi i quan passen certes coses t'hi trobes allà amb tot el treball fet. Saps? Amb totes les coses... Però és que això no és gratis, tio. Això no anava. Això no és gratis. O sigui, això no és casualitat de la vida. No plouen les emocions. Es construeixen i es fan bé. És molt bona feina. Jo ara, partint una mica enrere, és molt complicat. Jo que veig que devoro sèries i veig moltíssimes sèries, és molt complicat acabar una temporada i que tots els capítols et semblin el pitjor, sigui un capítol notable. No funciona així. Les sèries normalment per enganxar-te és el primer capítol és molt bo, després ja baixant, acaben alt per aguantar-te per la segona temporada. Jo aquí he vist un nivell que no feia molt de temps que no veien una sèrie sencera com a conjunt de temporada, on tots els capítols són relevants, tots passen coses, tots t'emocionen i per això, quan acaba com acaba la temporada, et trasbalsa. Per qui han mencionat, un moment, Bueno, marxa, adéu. Per qui han mencionat un dels pitjors fills de fruita, anirem a dir-ho així, però deixeu-me parlar, de la sèrie, que és el m'estic argumentant a sobre. Espera, que és el Col. Ja en parlarem del Col. Qui és el Col? Criston Col. Col de Brussel·les. Col de Brussel·les. A veure, Tita, Puc parlar? Sí, pots parlar. És que han fet un comentari i no el volia deixar passar. No, endavant. Sembla bé. Deia que quan... A mi m'ha passat una cosa molt curiosa a la sèrie, m'agrada moltíssim. I no sé si us ha passat a vosaltres, però quan vaig veure el penúltim capítol, que és el que es dedica als verds abans de que comenci... És a dir, el penúltim és quan estan a punt d'esclatar tot, no? I és el dels verds. Quan se va acabar aquell capítol tenia unes ganes terribles de veure què passaria a l'altra banda, no? Correcte. I això demostra que la sèrie està molt ben feta. També és veritat que el Martin és guionista, és a dir, quan ell escriu llibres, moltes vegades és una mena de mix entre història i guió, no? Domina molt bé el ritme narratiu de la tele. Realment és molt més senzill potser portar-ho a la... Efectivament, i a més els seus personatges tenen
una manera de ser més moderna que els de Tolkien. I que no hi trec mèrit, Jo dic, és una No, és una qüestió simplement temporal. És un autoriu, de moment, l'altre no. No trec mèrit al treball d'això, dels guionistes i directors de la sèrie, però vull dir que és més estructural. Però a banda d'això, vull afegir que quan el pitjor d'una sèrie, el que se li critica molt fortament, és que hi ha un capítol que és massa fosc i tota la resta ningú sembla... Bueno, potser una mica de ritme, hòstia, potser podrien anar un pèl més ràpid. Hi ha gent que diu al revés, és a dir, joder, ha durat un capítol aquest actor, perquè el següent ja s'ha fet gran, no? Clar. Quan el pitjor, la crítica més ferotge és el puto capítol no es veu, que és veritat, el puto capítol no es veu, sisplau, foteu un puto llum allà. És que la sèrie és excel·lent. Jo trenco una llança pels capítols foscos. A mi m'agraden els capítols foscos. Està bé que siguin foscos, però que a mi m'agraden. Haig de tancar totes les llums i fins i tot tancar-me la llum del cor perquè s'ha de veure, Xems. S'ha de veure alguna cosa. La emoció del personatge. Una mica de cara. Una mica de... No es veu una merda en aquell capítol. Puges al break del... Joder, és que encara que el pugis te queden tots blancs, llavors. És que no hi ha contrast allà. L'única crítica que he llegit jo del capítol així una mica per sobre és del lector aquest que el que vol dir realment és que ha llegit el llibre sobre algun canvi puntual de matís en alguna escena i tal respecte a la novel·la, però per lo de més, una sèrie que contenta el fan del llibre, que solen ser gent bastant repel·lent normalment. I l'espectador mitjà, jo també, està molt bé, tio, està molt bé. Vull dir, tenim una sèrie que recordarà molts anys i a mi m'alegra molt saber-ho. Espera, encara li falta. El futur... No, és que el que li falta va millor encara. El cas és que és una sèrie de la qual jo tenia... És a dir, tenia cert temor a dir han fet Joc de Trons, que és com la sèrie principal, no? Ha tingut molt èxit, però ha acabat com ha acabat, i aquesta al ser com una espècie de... D'això no parlarem, perquè jo soc un defensor del final de Joc de Trons. Però és que jo no l'he vist. Hauria de marxar. Jo soc un defensor del final de Joc de Trons. Jo el que no soc un defensor de la forma. Bueno, és igual, feu el que vulgueu. Si parleu d'això ja marxaré. No parlem. Una coseta. Espera, que acabo la... Acaba de dir la d'això i... Sí, jo el temor que tenia és s'ha fet aquella sèrie, ha tingut molt èxit i tal. Per mi té un nivell que va de dalt a baix, és a dir, acaba molt pitjor de com va començar. No l'he vist, però és la meva imaginació, ¿vale? Per tant, tenia el temor de que aquesta sèrie continués amb la línia de dolenta, per dir-ho d'alguna manera, de l'altra, no? Però en realitat el que ha fet és totalment al contrari. La gent que potser estava farta dels dracs o de la història de cases nobles de Ponent, de Joc de Trons, s'ha tornat a reenganxar amb aquesta sèrie. Aquesta sèrie és tan bona que aconsegueix que t'oblidis del que passa a l'altre i te'n vagis aquí, no? És un plaer tornar a Ponent i George R. Martin és molt bon escriptor. I tornar amb els Targaryen, perquè els Targaryen és superinteressant. Era una història que s'havia d'explicar. Tothom és Targaryen, també t'ho diré. No. Jo sabent el que passa, no. Una coseta. Simplement vull dir dues coses i vull marcar una mica de fer dues parts del que parlarem, val? Ara us ho dic. A veure, aquí ens diuen... Ens pregunta el Mestre Tita si la sèrie emociona algú que no ha vist Joc de Trons. No cal veure Joc de Trons. No cal, perquè és abans i no... De fet, lo recomanable és... Tant de bo jo no l'hagués vist Joc de Trons, però... Correcte, és al revés. L'únic efecte és que hi ha llocs que visiten que els veus, doncs, una mica com era abans... No, però... Clar, exacte, per tant és al revés. És a dir, primer és així, després és com és Joc de Trons. És l'única d'això. Aquí l'Adam de Trasler diu una cosa que jo... Crec que la millor definició de House of Dragons i en general de Joc de Trons és el cor de la ciutat. Sempre ha estat un... És que és això, és a dir... Sempre ha estat un culebrón. Clar, és un culebrón venezolano a l'edat mitjana. Et juro que mai havia tingut tantes ganes de veure sèries polítiques, perquè a veure, Joc de Trons és una sèrie política total, com des que vaig veure Joc de Trons i vaig llegir els llibres i tal. I em passa que, o sigui, em flipa i no ho sabia, saps?
Vull dir... És que Joc de Trons és una mena de combinació entre política i fantasia. Això és només política. Sí, és només política, que és la part que enganxa realment. És la hi ha la part dels dracs, però aquí els dracs són una arma. Però ja entra, són una arma. És una arma. És com si tinguessin una ballesta que disparés naps. Sí, els dracs és com una cosa que tenen per ser persones. Ara que comentem els dracs, crec que el Morfeu n'ha fet referència. L'altra crítica potser era amb una escena en concret, no sé si ho... Espera, un segon, ja entrarem. Vull fer dues coses, val? Més allà perquè m'he preparat les dues imatges per fer certa transició. Vull que parlem primer de la primera part de la sèrie, perquè aquesta sèrie té dues parts, diguem-ne. És la part en el que el rei és més jove i les filles doncs, són nenes, i la part en què passen a ser tothom adult, almenys els protagonistes de la primera part. Filla. La filla. Bueno, la filla i la filla d'altres. Bueno, clar, és filla d'algú, però que és l'esposa. Sí. Val, o sigui, la primera part, aquesta... primer, jo em poso els peus de l'actriu. On te poses els peus, dius? Tinc un problema amb els noms, vaig obrir algo. L'actriu o què vols saber? Rhaenyra és la noia? És que tinc un problema amb els noms dels Targaryen, tio. Em lien molt. Puc dir una cosa perquè veieu com és el tarannà relacionat amb això? Deixa'm acabar. Digue-la. No, és que he d'acabar, cony. He d'acabar de dir. Estava relacionat això dels noms. Bueno, però no és dels noms, que vull dir aquesta noia. La Rhaenyra Targaryen, als seus peus, la pedazo d'actriu, que és aquesta noia, que quan me la van canviar vaig dir a veure què passa. Van canviar-ho bé, però em sembla excepcional la seva interpretació. No sé, a mi em sembla excepcional la seva interpretació. Hi ha un detall de la... Perdona, Morfeu, sé que volies parlar, però... Jo no he llegit, no he arribat, estic llegint el llibre, però no he arribat als punts. És igual si l'has llegit o no. Hi ha un detall de l'actriu que fa de Rhaenyra gran que a mi no m'acaba... És a dir, potser és una qüestió de direcció, no sé. De la gran, dius. Sí, crec que li falta un pèl de força en determinats moments. És a dir, hi ha moments que crec que hauria de ser un pèl més agressiva. Estic d'acord. No tan bleda, és una mica bledeta a vegades, però no sé si és una qüestió buscada o no, o passarà alguna cosa que ja ha passat i de cop i volta serà fill de Satan, no? No, l'important és que la sèrie sigui conseqüent i de moment no és. La tia ha triat aquest camí i ella canviarà per nassos, vamos. Les actrius són Millie Alcock i Emma Darcy, em sembla. Darcy. El cognom de la Millie, Alcock, sí. Cuidao, Bueno, i no parlem de la interpretació de Matt Smith com Daemon. Doctor Who. És un Targaryen. És un puto Targaryen. Jo tinc el problema que hi veig el príncep de Crown. Jo no sé si el Felip o el Carles. Jo Doctor Who. I jo veig Doctor Who, clar. Però jo crec que és... sí, clar, perquè és que té una cara molt característica i és difícil. Sí, però s'ha anat perdent, Passava molt al principi, ara ja està. M'has enganxat, però jo crec que és un Targaryen directament. Jo crec que és un Targaryen a la realitat i després va decidir... El que no em quadra, que ho deia abans, que hem dit, ja en parlarem, és el rei, el Viserys. A mi no té una cara poc Targaryen. A veure, a mi no... Però és un senyor de Sòria. M'encanta. A mi no em quadrava la primera part. És un gran actor. Vale, però quan està mig mort, quan està podrit ja és igual. No, però quan es fa vell, fa una... Bueno, ja parlarem a la segona part, però fa una interpretació al final. No, és que no parlo de la interpretació. Parlo de que quan el veig és el que dèiem dels elfs, no? Aquests elfs dels Anells de Poder no són tan perfectes com els de... No, de fet, Viserys, De fet, George R. Martin li va escriure un tuit a l'actor dient enhorabona, has fet un millor Viserys que el que jo vaig escriure. És molt possible, és molt possible. De fet, si busqueu... Que a mi em sembla el més bèstia que et poden dir. A veure, si busqueu això és més lleig encara que aquest, però no ho sé. A mi el personatge, a mi m'agrada molt perquè m'ha fet fer una cosa que és odiar-lo a la primera part una mica per ser massa... Però és que és així que... Ja, per això, però és que per això ho ha fet bé, perquè és rotllo, tio, però...
Pensa que quan un Targaryen... Aquí podem parlar de la novel·la, també? Podem fer spoiler de la novel·la, també? Bueno, depèn si ha sortit o no. Si ha sortit a la sèrie... No, vull dir que aquest tio a la novel·la... Sí. A veure, jo hi arribaré, ja m'ho trobaré. Mort d'obesitat, com aquell que diu. Mort molt plàcidament. Quan un Targaryen té de sobrenom el Pacífic, és que alguna no va bé. Bueno, m'has fet bastant spoiler de la part d'això, però m'és igual. M'està bé. Estem aquí per això. Vull dir... Perquè no hi he arribat encara, però... Li ha donat un punt més dramàtic a la sèrie, un punt més tràgic, però aquest tio va tenir una vida molt plàcida i molt bé, perquè el va venir després. Però de fet mor al llit dormit de gordo, com aquell que diu. No em sembla gens malament. O sigui, és que és brutal. És molt Martin la forma que té de morir-se a la sèrie. Vale, però explicant una cosa que no té res a veure. Anem per parts. Anem per parts, va. Més aviat perquè si no anem saltant tant que es desdibuixa. Ja, però és que és així, això, ho sento. Te ve al cap una il·luminació i te'n vas allà. Però, o sigui, jo o sigui, us deia que l'actriu m'agrada com fa perquè aquesta, o sigui, capta perfectament la mala llet Targaryen i la innocència al mateix temps. Es barregen tot d'una forma que és que aquesta noia té una cara molt curiosa. Jo no li diria mala llet, li diria una altra cosa. Sí, però... Sí, a veure, ho deia per això. Perquè la mala llet no... És que no sabria dir-ho, No, que són borbons, vull dir, són gent que correcte. Entre germans, estan tarats del cap. Estan tarats del cap tots. Són Asburg, tenen la barbeta aquella sortida. Passa que bojos tots. Estan tarats... Sí, perquè a la història els Targaryen... A mi m'agrada molt aquella gent que li va posar Joc de Trons, li va posar Daenerys a la seva filla i al final va acabar sent el que va acabar sent. No faré spoilers. Ni tenim un al xat que té una filla... No faré spoilers, sí? Amb nom de Joc de Trons. Pues està molt bé que ara s'expliqui les decisions de Joc de Trons veient com és el caràcter Targaryen, que feia falta. És que, a veure, els Targaryen ha sigut una família de bojos i tarats tota la vida. A veure, es barregen entre ells també per una raó clara, que han de preservar la sang, llavors... La sang pura, però... I això fan els Borbons també ho fan, això. Bueno, els Borbons tot és cas real, La diferència és que els Targaryen l'han de preservar per una raó concreta. És que... No són exclusius, és a dir, el tema de controlar els dracs no és exclusiu dels Targaryen. El pots reclamar tu si vols, realment no. Ah, sí? No, qualsevol persona del món mundial... Realment no, però no afecta, és que clar, em falta... No afecta. No cal ni que siguis de Valíria, pot ser de Sòria una altra vegada. De fet, tema simplement... Lo dels dracs de Targaryen és la major mentida de la història de Ponent. És que això ho diuen a la sèrie, és a dir, que deixen la frase, el controlar els dracs és una fantasia, l'únic que tenim nosaltres de bo, d'avantatge respecte als altres, és que ho fem, és a dir... Vale, perdó. Llavors, no és que hi hagi res que afecti... No. De fet, probablement hem fet spoiler de la segona temporada perquè això us veurà. És a dir, hi ha un moment que es veu, això. Sí. Crec. Doncs, a veure, el que deia això, que la... O sigui, el que passa amb la Rhaenyra, és que... És una mica enamorat de l'actriu, jo penso, Jo crec que sí. No, estic... Però seria normal, És normal, no? Bueno, a veure, és guapa, molt jove, això sí. És molt maca, tio. És molt maca, però vull dir que el personatge... O sigui, està allà com que no li foten gaire cas, només al seu pare, com sempre. O sigui, ja passa la segona temporada també, i és una de les raons per lo que tot és com és. Però la tia va traient parts de... És que no em surt la paraula. A veure si m'ajudeu a donar la paraula. Caràcter? De caràcter, però d'intel·ligència i tal, però al mateix temps és una nena. Llavors, té la part aquesta d'innocència, innocència entre cometes, vale? No és que sigui innocent, sinó... No, és innocent sí, però vull dir... Els capítols té 14 anys, aquell personatge. Sí, però no innocent en el sentit bleda, diguem-ne, no? O sigui, tot el contrari. No, innocent de que ja t'entenem, que no entre a les innocència tripijocs, no?
cridar-li les coses, bueno, voler atrevir-se i tal i qual, que no sap el que implica, vale? Perquè quan agafa alcohol, que va més calenta que... O sigui, és que clar, o sigui, l'escena que se la... Jo deia, no entenc molt bé, llavors ja ho vaig entendre, però deia, no entenc molt bé per què s'emporta el Daemon, se l'emporta allà al prostíbul per fer-li això, deixar-la a mitges i tal. O sigui... I clar, s'ho repensa, Sí, s'ho repensa, però igualment li surt bé igual el que vol fer. La resposta a qualsevol decisió de la sèrie és la mateixa. Sí. Són Targaryens. Amb això soluciones tot el coses. Sí, perquè el Daemon és un tros de fill de puta que flipes. Vull dir. La gent també, ara comença la gent a fotre-li Daemon als seus fills i veuran el que passa. Exacte. És un tarat, és un altre tarat. Bueno, no diguem el que passa perquè això crec que és molt curiós, sense fer spoilers, però Morfeu, que s'han llegit els llibres, no? És molt curiós perquè crec que la gent no les veurà venir. És a dir, impossible. La gent està pensant coses que no passaran. Martin és un fill de puta. Martin és un fill de puta. Bueno, en tot cas, no digueu coses de la... No hem dit res. O sigui, només t'estic dient que em dóna la sensació que la gent s'ha fet una idea de cap a on aniran les coses i d'aquí 3 capítols a la segona temporada ja no sabran on mirar, perquè la cosa haurà sigut una lavadora d'emocions. Tinc unes ganes que passi això. Tots els que hem vist Joc de Trons sabem que ni el bo és tan bon ni el dolent és tan dolent, i tots els personatges tenen matisos i són grisos. Doncs això és així, per sort. No aprendrem de les lliçons que hem après de l'altra sèrie, per sort, espero, vamos. Però que la gent no es porti decepcions. No, però per mi, cada entre moltes cometes de decepció que em porto, passa que ja m'hauré llegit el llibre, segurament, perquè... Tens temps de sobres. Tinc temps de sobres. Cada decepció que em pugui portar en aquest d'això és pateixo un ratet i després gaudeixes, saps? Vull dir, perquè al final, amb Joc de Trons, però quan vaig llegir el llibre La boda... És la puta pàgina més terrorífica de la història. Jo estava currant a Bilbao, estava allà sol, a l'hotel, després de fotre un banquet, perquè els de Bilbao donen bon menjar, em vaig llegir això, o sigui, el dia següent vaig anar sense gairebé dormir, perquè vaig estar tota la nit dient, que 3 dies vaig estar allà dient, que encara no sabia què havia passat, mirant tots els capítols per veure si es deien el nom de la persona. Només ho pot fer Martin, això només ho sap fer Martin. És que els llibres és encara millor que la sèrie, perquè és una puta pàgina, és el que us dic. O sigui, passes d'estar molt content amb una pàgina a ensorrar-te el teu món a la següent. I és... Ves a la merda, desgraciat, saps? És increïble. La lliçó que ens va ensenyar Martin amb Ned Stark, això crec que... A mi m'ha rebentat també lo de Ned Stark. Una generació sencera s'ha canviat perquè veníem d'un puesto on els bons eren bons i no morien mai. És que és aquesta la diferència amb George R. Martin ens ha ensenyat una lliçó molt gran. Una cosa que no puc deixar passar, el comentari que no està mort, que està aquí, el comentari del Belisaurio, si demanes un Targaryen a l'Express t'arriba un Velaryon. M'agrada molt. No estic d'acord. Jo tampoc, no estic d'acord. Són l'hòstia, els Velaryon. Els Velaryon són imprescindibles. Fixa't que se'ls rifen. És a dir, els Targaryen sense els Velaryon no són ningú. Quines coses importants passen en aquesta primera part? A veure. Ara puc donar una dada friki. Els Velaryon, els que no són ni de Joc de Trons, són la família que li cedeix els barcs a Stannis quan assalta Desembarco del Rei. Els vaixells, què he dit? Els barcos. Els barcs. Has fet una cosa estranya. No, perquè la gent em pregunta a mi, però els Velaryon aquests ja no surten a Joc de Trons. Sí que surten, però t'has de fixar bé. Endavant. Sí. Primera part, correcte. No, el que volia dir... Quines coses passen a la primera part? Comenteu el que creieu. Te'n deixaràs una de molt important. No, digueu vosaltres, val? Perquè jo la primera part la tinc una mica d'això, hi ha cosetes que em sortiran quan digueu vosaltres. Estic segur que ningú pense en el que jo crec que és el més important que passa a la primera part. A veure, què és? La mort d'Alyssa Targaryen. Perdó, Alyssa és? No, Aemma Arryn. L'esposa del senyor Viserys. Sense això i sense la mort del seu fill, Baelon, la sèrie no existeix. Sí, està clar. Està clar, claríssim. I aquella escena és quan em vaig cagar bastant en el senyor aquest. És molt dura. Perquè tela, deixar morir la dona
perquè vols un hereder. Hereu? Joder, és que jo soc Charnek. Soc Charnek, Però això és un tret Targaryen. Bueno, és un tret de la reialesa. Sí, però és que ja et comencen fotent això, ja comencen amb Joc de Trons, saps? Clar, allà és quan agafes ràbia al Viserys. Clar, jo és rotllo, tio, o sigui, carregues la teva dona i mirant-la. Vull dir, és que la seva dona, la cara de l'actriu, o sigui, el tros que fa aquesta actriu ja li val per alguna cosa. Però es penedeix d'això fins al dia de la seva mort. Home, clar, i aquesta és la cosa, perquè hi ha molta gent veia això i deia, hòstia, aquí quin masclisme i tot això. Està clar, és que és el que et volen... És que és el que defineix coses que t'han de fer odiar aquests perquè vegis també com evoluciona. Anomena hereva la filla perquè se sent malament per haver matat a la mare, evidentment. Clar, i a partir d'aquell moment defensa la filla a capa i espasa fins al dia de la seva mort. És l'únic que li queda, sí. I tothom està en contra d'això, saps? Vull dir, o sigui, és brutal. Per tant, el que us deia, és un moment que marca tota la puta sèrie. És el moment que ho defineix. Bueno, és entre això i després que Otto Hightower, que és el comou... Clar, comencem a moure fils... El que a mi em sembla això terrible, la escena terrible és quan envia la filla petita a l'habitació del rei a si te la pitges. Aquí està la clau. A mi em sembla terrible, això, terrible. Terrible. I a més, això a la seva filla la defineix tota la sèrie. A la Alicent, diguem els noms, així es queden. Sí? Alicent la defineix tota la sèrie i per tot el que passa no la pots odiar del tot. De fet, és que Alicent no és dolenta, Alicent. No, pots tenir moments que dius... Però arriba un moment, crec que trenca amb el que li demana el seu pare i comença ella, que és la segona part de la sèrie. És a dir, sí, però aquest també és un moment de canvi, no? Sí. No, hi ha un moment que deixa de mirar i mira pels fills, perquè aquesta sèrie... Exacte. Clar, però igualment... Ella es converteix amb el seu pare. Però igualment en cap moment pots... a veure, pots dir que cabrón, pots dir puta merda el que fa, però en cap moment pots fotre... el teu odi no pot anar a ella del tot perquè sempre va al seu pare. Sempre bifurca. Dius, sí, però és que tot el que està fent és una putada, és una puta presó. És una puta presó. I després la presó són els fills. O sigui, Foc i sang és una novel·la que va sobre mares en un món d'homes. Sí. A partir d'aquí, és així la sèrie, és el resum de la sèrie. Sí. A partir d'aquí, evidentment, és el que tires la sang en aquest sentit i tot ho faran per ells. O sigui, tot el que es liarà és pels fills, de fet. Sí. Evidentment, ja ho estem veient. I clar, la primera part és això, que són amigues, que són molt amigues, elles dues. Sí. I clar... No es pot ser amic d'un Hightower, eh? El puto Hightower, és que el tio aquell, la mà, que és la mà del rei, de Viserys... Però tu consideres que fa malament Hightower o mira pel seu interès? No. Traient aquest gest de la filla, jo crec que fa bé Hightower. A veure... Hightower, pel seu interès, fa de puta mare. A mi no em sembla que sigui un personatge malvat. No, però el que a mi em costa d'entendre, o sigui, al món real no entenc aquesta fixació per voler ser rei d'un tron que l'únic que fa és matar-te a tu i tota la teva família, que és el que passa constantment amb aquest puto regne. O sigui, i per cert, parlen dels 7 regnes i haurien de parlar dels 6 regnes. I això que diuen, que en aquests mons, doncs això ja passa, però li proposen matrimoni amb una nena de 9 anys. Qui? Espera, això què ha dit? Sí, això era el... Hòstia, qui era el de... Sí, ho he vist el comentari. Qui era? L'Ed Cavalleu, diu. Sí, però ara no me'n recordo els noms. A veure, ara no me'n recordo qui era. No, però és molt normal, l'hereva del primer fill de no sé què, el príncep del Sí, però... Sí, és molt habitual. No, qui... El rei. El rei, el volen casar amb una nena de les Valèries. Això, sí. Això, i després, bueno, igualment aquesta és jove i tal. Però, mira, o sigui, fins i tot, la gent, molta gent, ho veu raro, o ho veu estrany, tot i que aquests mons, perquè a veure, al final, el tema medieval, sempre aquestes coses de nens i d'això... Heu jugat al Crusader Kings? No. Això sembla el més normal de la sèrie. És això, és això. He de casar el meu fill recent nascut amb una senyora de 75 anys.
Però vull dir que igualment en aquesta situació, que en aquell món és normal, J.R.R. Martin li fot el cosa que no ho vegis tan bé, no? Perquè no tothom... o sigui, realment no es veu tan bé. Es fa perquè ja és una cosa que es fa, però no es veu això bé. No és una cosa que s'alegri la gent. No, clar, és un moment trist, però necessari pel regne, sí, clar. Sí, però vull dir que això es representa bastant en... Bueno, és que ho diu el mateix personatge, és a dir, clar. ho faig perquè estic obligat a fer-ho, no perquè ho vulgui. És una nena de 9 anys. No, clar, tampoc són tan malalts. Doncs això, que no sé, a mi em sembla... Aquests matisos que tenen aquestes sèries m'agraden molt. O sigui, dintre de la mateixa sèrie hi ha diferents molts punts de vista de la mateixa cosa. Et fa plantejar-te contradiccions. Clar, això, et fa fa plantejar contradiccions. No ho hauria millor. No ho hauria dit. T'he vist, t'he llegit la ment perquè som companys, ja ho saps. I clar, tot això acaba la primera part... doncs això, amb el... Com acabava exactament? És que ara... Bueno, com creix. Sí, però hi havia... Quan se fa gran. No, és el sopar on apareixia Adalbert, no? Sí, hi ha l'escena on maten a la parella del Leonor. Espera, hi ha una cosa important, i aquí entra el senyor Cole, que clar, o sigui, aquí hi ha una cosa... Té un sobrenom aquest home. Crispin. No, té un sobrenom que no el podem dir. No, sí que el pots dir, perquè ja ho ha fet, el Hacedor de Reyes. Hauries de dir en singular. Però ho ha dit una mica. Bueno, és igual. Li ha ficat la corona al... Bueno, no... Calla. Aigua. M'has portat com a expert en... És igual. Sí, però spoilers no. Bueno, però a vegades és difícil, Per això jo intentava insinuar-ho sense dir-ho. Com sóc un bocas jo, doncs... Doncs això... Ja ho ha tirat, ja. Que a veure, el que porta tot això... No tot això, però a part d'això, és bueno, d'això, he de tornar a mirar perquè... Rhaenyra. Doncs això, el Daemon vol... Se la vol triscar pels seus plans, una mica, i no ho fa, però torna més calenta que una olla bullent. Ara no me'n recordo com era això. I clar, està el col allà i diu, pues bé, anem a aprofitar, no? I... No ho veguis així, perquè s'ho movim molt dur per un guàrdia blanc. L'escena... A la darrere Bueno, sí, se li veu a la cara el patiment. Sí, està patint que puta mare. Tio, que aquesta gent ha promès no tocar dona mai més. Quan es fa... Quan deu estar els prostíbuls de... Ha fet això, sap què ha fet, sap què significa... No teniu noblesa cap. La responsabilitat és seva. Totalment, perquè no dubta gaire, Vull dir, no està allà... Que, per cert, l'escena... Un moment. Què? Pots utilitzar la frase dels Anells de Poder més molla que un còdol de riu que diu l'Adam del desert. Volia buscar això per ficar-ho en algun moment, però no he tingut temps. Més molla que un còdol de riu. Correcte. Doncs... Impressionant. Bueno, és el millor de la sèrie. De llarg. El millor de la sèrie és el doblatge en català. Correcte. Sí, d'acord. Tira, que som a l'altre ara. Sí, ja ho sé, tranquil, No, és que no acabarem mai. Trobo que va a l'escena que fan del lletament aquest, crec que està bastant bé, perquè a Joc de Trons una cosa que potser feien massa al principi era tothom amb pilotes, vale? Està bé. Bueno, HBO, popes i dracs. Però al final jo crec que, bueno, no cal tampoc, val? Llavors, jo crec que ho han fet perquè a més també es van queixar una mica que no volien sortir tant en pilotes, que és totalment comprensible, i ho han fet, jo crec que ho han fet bé i que no treu el que és, vale? El Joc de Trons, però jo crec que han fet una escena... També et diré que en aquella escena el personatge representa que té 14 anys. Sí. És a dir, això influeix a l'hora de que els americans diguin saps? No... És cert. Clar, és menor. És cert.
Clar, no sé si... No, a Joc de Trons no hi havia cap menor que surti. Bueno, no ho sé, sí, tenies a la Sansa, tenies a l'Ària. Sí, però no surten no surten en pilotes. Bueno, és igual. Que passa això, i clar, això també ho sentencia tot. Vale? Això ho sentencia tot, perquè llavors jo crec que, o sigui, l'Alicent li agafa una mena de enveja o una mena de rotllo jo no puc estar amb qui vull i tu sí, saps? Tu fas el que vols, encara que això impliqui el que sigui, no? Jo estic complint pel regne i tu estàs fent el que et dona la puta gana sense pensar en res, no? És una mica aquí... Bueno, és això, l'Alicent, a partir d'aquest moment, comença a estar rabiosa. Sí, però es basa tot en una suposició. Sí. Una suposició que és una equivocació, perquè li porten el té aquell de lluna perquè no tingui fills i a partir d'aquí se li una mica. El Cien està parlant, o sigui, això és a l'entrelínia, és el que diu ella, que ella també volia fer, però l'argument de la sèrie és perquè ella li diu, ¿t'has pitjat algú? I ella diu, no, jo estoy todavía... Sí, bueno, això també, sí. És la mentida el que detona tot. No que li agradi... Però també en part, la mentida i també el fet de que ella està lligada... O sigui, ella està a la presó i ho està fent pel regne. O sigui, ho està fent... Recorda que aquella escena és ella pitjant amb Criston Cole i mentrestant el rei pitjant amb ella, una escena molt desagradable, que està sobre allà com un porc allà. Sí. Clar, ella que no és part de la realesa, o sigui que no és... sí que ho és. Sí, però no de... O sigui, no és... Forma part de la cort del rei. Sí, però no és de la família real, encara. Ojo al Hightower, O sigui, ella no ja ho és allà. Ella no forma part de la família reial i està complint més amb el regne que la filla. Llavors és això. Ja és reina, ja. En aquell moment ja és reina, sí. Bueno, m'enteneu, no, el que vull dir? Sí, que no és una Targaryen i està allà pringant. Sí, vull dir que ella està fent pel regne un sacrifici molt bèstia i l'altre està passant una mica... I a més la menteix sent amiga. Però en realitat el sacrifici el fa per la seva casa. És a dir, no pel regne. El regne és aquella gent que es mor de gana, que caça rates pels carrerons de... Ho està fent pel papa, sí. Sí, ho està fent pel papa, però bueno, el papa, com que el papa vol manegar el regne, ho està fent pel regne. Al final és tot el mateix. Però... ja m'has entès. Sí. Però és un problema d'ambició. Però que clar, això està... O sigui, em mola molt aquest rotllo. Passa que l'odio una mica. Després no tant, per certes coses, però... Era rotllo, tia, però... Igual que el col. Diré col perquè és així, perquè és una col. El tio... A veure, o sigui, el tio sap el que ha sacrificat i en cap moment o sigui, li ha fet cap amago de dir-li que estava enamorat d'ell. O sigui, arriba i diu ei, anem a follar, així de clar, i ell, ei, què tal? Bueno, és igual, em trec l'armadura, m'ho trec tot, m'estic un rato traient l'armadura perquè això està molt bé, que estic un ratet traient-se l'armadura perquè devia ser xungo follar tenint aquestes coses, saps? Però és el rotllo de que, vale, ara m'enfado, quan he sigut jo el que ho ha triat, realment. Si hagués insistit molt, si hagués insistit prou... No, però aquí hi ha una relació de temps, Sí, però hi ha una relació... Pitgen bastant temps, Sí, però hi ha una relació que... Ell s'enamora al final, però no és un cop només. He de dir que potser és potser un dels problemes que té la sèrie en aquest sentit. O sigui, aquesta escena crec que és una mica precipitada. Passa una mica sense que la gent entengui... Conec gent que no ha entès la reacció del col el que deies tu després, que vindrà després, que és quan ja presenten l'home de la Rhaenyra, que és el Velaryon, i l'acaba trinxant. Clar, la gent no entén aquesta reacció. És massa sobtat. És a dir, potser no s'explica prou el que deia ara el Morfeu, que hi ha hagut hi ha molts salts de temps. Que hi ha hagut aquí diverses setmanes de folleteo. Sí, a veure, realment... Funciona igual, però sí. Realment el tema aquest de que de cop, doncs això, li talla... Per cert, molt bé els tallaments de cap d'aquesta sèrie. Menció especial.
El del Velaryon Tots la mateixa família. El de Velaryon és increïble. Menció, Sí, està molt bé. menció especial. Bueno, el Velaryon és el... És que posen els noms. El que li deixa la llengua només. Sí, el germà del... Sí. del De Corlys. Sí, diguem... del Corlys. Sí. Bueno, vull dir que sí que jo vaig trobar molt repentit. Suposo que ja quan llegeixi el llibre veuré a veure si hi havia més... Va ser diferent, és diferent. La Vale. situació és diferent. Hi ha matisos diferents, sí, per trobo arribar al que- mateix puesto. jo també- Sí, la conclusió és la mateixa, les motivacions són molt semblants, però l'escena en si és cert que a la sèrie no s'entén perquè aquell home de cop i volta li agafa allò i, saps? Vull dir, hauries d'haver posat algun element més que et portés a induir que aquell home tenia uns celos. Sí, perquè realment l'odies bastant, perquè és el rotllo, tio. A veure... Alcohol no l'odies. jo Fins sí. aquell moment, No, fins aquell moment no. Ara, vull dir, en el moment en què comença a comportar-se així, dius, hòstia, és que és massa... Però bueno, tampoc és molt greu, crec. O sigui... No, però simplement- és el que o sigui, és un S'ha de sobreentendre petit problema. coses, No? ja està. És un petit problema que potser es podia haver resolt millor, però bueno. Sí. I a veure, no hem parlat de Daemon del tot en aquesta primera, perquè el tio... també és un que està emprenyat tota l'estona, també. Aquest. Però té cara d'estar-ho. Però té lògica, Sí, és sí, a dir, sí. té lògica perquè ell creu que seria millor rei que el seu germà. Sí, i segurament... Creu. No. Espera. Segurament... Segurament ho seria... No! Espera't, deixa'm acabar, tio. Segurament ho seria en la mentalitat de rei que té Daemon. Vale? Perquè té la mentalitat d'algú... Ell... Acaba. Què digues? Ell vol ser el conqueridor. Clar, Ell això... vol ser Aegon el conqueridor. Què vol dir això? de ser Guerra. fort. Sí, de ser fort. És una persona caòtica, no és estable. Sí, no sí. pot ser. Sí. És a dir, és un tio massa violent per ser rei. L'altre potser és massa tranquil, Sí, però aquest és massa violent. Perquè, clar, l'escena en què va... A veure, era on era això? On hi havia la serp. Bueno, que ell va sol allà a la cova aquella. No me'n recordo bé. Los peldaños Sí, de piedra. els renglons de pedra, em sembla que és en Sí, català. doncs... o sigui, aquella escena, Déu-n'hi-do, també. Vull dir, el tio... És que el tio té una planta, Daemon, té una planta, l'actor, que et quadra perfectament. És molt Targaryen, sí. Sí. I a més, quan se'n va Rocadrac? Què? Per què se n'anava el Rocadrac? És que la primera tinc Bueno, una mica... ell- El fot fora el germà, no? Sí, ell mateix, és a dir, com que passa una mica del que el seu germà li demana, fins que el seu germà no li ofereix ajuda, no decideix acabar la guerra aquesta estúpida i fer-se ell mateix rei dels graons de pedra, o no sé com se diu en català. Sí. Clar, allà hi ha un conflicte de no em fots ni puto cas, te vull ajudar perquè ets el meu germà, i l'altre no vol ajuda. Bueno, I tot el Consell, tot no, però bona part del Consell, sobretot a la mà del rei, efectivament, el Hightower, sí, no? És el que li va fent cants de sirena perquè el Daemon no és ni aigua, saps? Vull dir... Perquè sap que passarien tots per la pedra si estigués Daemon de rei. exacte, és que no és algú manipulable. És a dir, Anaria a tots. Sí. A diferència del Viserys, al qual a base de consells i bones paraules vas portant cap a on tu vols, o bones paraules, o simplement agafant la teva filla i fotre-la en la seva habitació el dia que es mor la seva dona, per exemple. L'altre això no s'ho deixaria fer. És molt més espavilat en aquest sentit. És a dir, és un Targaryen més llest. Sí, és el difícil. que passa és que Viserys no vol conflictes. Vol regnar en pau. Vull dir, no I vol... per ser massa tou... Però el que passa és que, a diferència d'altres que m'he llegit en el llibre aquest, d'altres Targaryen que van aconseguir una pau durant molt temps, que això és d'abans, no és de després, o sigui, no és spoiler. Ell vol aconseguir la pau, però no és tan bon estratega com
com qui va aconseguir una pau duradera en el passat. Llavors jo crec que és una mica, vol ser una mica aquell, però... Però pensa que estem parlant d'una pau, és a dir, és una mica... Ara se'm llançaran al cap, però és una mica com la pau del franquisme. No riguis, és així, és molt fàcil. És que és així, és a dir... És molt fàcil tenir el regne en pau amb 20 dragons amagats. Exacte, perquè hi ha als 7 regnes després dels Targaryen. Sí, està clar. Perquè me cago en Déu, si no els hi fas cas, te tallen el cap. Sí, però hi ha altres Targaryen del passat que sí, van utilitzar els dracs, però també van utilitzar... van saber... Sí, però que és una pau imposada. És a dir, és una pau a la qual estàs forçat a fer el que et demanen. Dintre del tema de tenir els dracs també pots liar-la i que se'n vagi tota la merda i que n'hi hagi pau i tot te'n vagis a la merda perquè justament tothom està en contra, val? O sigui, per molts dracs que vulguis. Que els dracs també es poden matar. Vull dir, costa, però si estan tots d'acord, poden fer-ho. Llavors jo crec que és una mica... vol la pau... és una mica equidistant. Vale? Bastant equidistant. Però equidistant en el sentit de... Mira, no molestem a ningú, no fem res, perquè no molestarem a aquest, ni a l'altre, ni tal. Però no fem res. Aquest és el problema, crec, de Viserys. Bueno, aquest exemple te'l posen, el fet de que ell no fa res, precisament amb el seu germà, que és un senyor d'acció, i diu, hòstia, als graons de pedra hi ha un problema. I l'altre, bueno, ja s'arreglarà. I a més, el Daemon molt mola perquè el tio està casat i d'una forma molt... Aquella escena també és criticable. Sí, a veure... Deixen la gent de la Vall d'Arryn com idiotes perduts. Sí, és una Després mica... ho arreglen una mica. Sí, clar, hi ha l'escena en què mata la seva dona. És una mica... Si la vaig trobar una mica entre poc creïble i... Jo crec que podien haver utilitzat un esbirro, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, no feia falta que ell anés personalment a la Vall d'Arryn, se plantés davant de la seva senyora, la senyora es morís de forma random. És que el tema es vol perquè li cau el cavall. Sí, però que es podia haver... No et genera una rotllo, hòstia, que dolent, que mal fet. Però és aquestes cosetes que, a veure, hi han de ser, a veure... És molt difícil portar un llibre, o sigui, a la sèrie de Joc de Trons, fins i tot les millors d'això, hi ha cosetes. Hi ha cosetes que si t'han... Sí, queda un pal estrany. Hi ha cosetes que queden estranyes. Però aquesta escena potser per mi és la més estranya. Vull dir, és la més rotllo, hòstia, molt poc lògic, però bueno. Sapiguem com són els Targaryen, no m'estranya res. Sí, però... Però el llibre, per exemple, passa d'una altra manera. No passa, de fet. Sinó el tema de que li caigui el cavall a sobre i sí, aquesta va ser la mort, saps? És una mica... Joder, no sé, saps? No, els Arryn no són idiotes perduts. Bueno, hi ha algun nen que potser sí, però els Arryn no són idiotes perduts. Que t'ho estan dient. Si us plau. Els Arrys són regulars, els Arryn. Ja sabem a Joc de Trons també com va la cosa. Però bueno, és estrany tot plegat. Bona família. Per cert, mos estem deixant, sí? Potser encara no ha arribat el moment de parlar-ne, però mos estem deixant la família Strong, del qual hi ha un personatge que no m'agrada, però no m'agrada perquè el personatge no m'ha d'agradar. Qui és la família Strong? Els Strongs són... El papa dels fills. No, un senyor que passava per allà i curiosament els fills de la Rhaenyra s'assemblen molt. Ah, vale, sí. Sí, vale, doncs hi ha aquest, el seu pare i el seu germà. Si voleu passem a la segona part, perquè crec que ja... Sí, la primera part es planteja doncs, que això, entra l'Alicent amb el sopar amb el vestit verd, que això vol dir war, és el vestit una mica de guerra. Quan Antigua, que és la capital dels Hightower, volia convocar els seus banderizos en català, com es dirà? Banderers, banderers. Pues posava la llum del far d'Antiga, la posava de color verd. I això, el vestit verd, és el que significa. Sabeu amb quin foc ho feien, no? Suposo. O sigui, el foc verd. Correcte. És que Antiga, que és la capital diguéssim, el regne del qual són els Hightower,
és allà on hi ha els mestres, la seu dels mestres, i és allà on s'investiga, diguéssim, el foc aquest. I els Septons Suprems i tot això? No, el Septor Suprem en aquest cas és a la capital. Estava abans, Abans sí que sí, clar, perquè abans la capital del regne és antiga. Correcte. Abans d'arribar als Targaryen i fundar el desembarcament del rei, la capital és antiga. Sí. Correcte. Tot i que abans de que arribessin, el set, diguéssim, no tenien tanta presència, però bueno, sí, antiga hi era. Vale. Perdó, que me'n vaig amb història dels 7 regnes. Jo el que vull és marcar el punt en què estem a la primera part aquesta. Llavors això, doncs, Alicent entra a això, diguem-ne que estan ja... El Colt s'està a punt de matar, però l'Alicent li diu: ei, espera't. Espera que ja ho trobarem. Algo farem. Ja ho trobarem. I bueno, acaba així, alguna cosa més, que ara no recordo, però, bueno, sí. I en la segona part és on hi ha xitxa i limonà per parar un toro. Aquesta primera part és com un... Anem a saber una mica cada un de quin peu calça. Abanderats, és veritat. A mi em crida molt l'atenció que ho hagis dividit així la sèrie, No ho havia escoltat mai, tio. Per mi la primera part és aquesta primera temporada tota sencera. No, ara comença la guerra. Ho fa quan canvien el personatge. Clar, però estic fent-ho per canviar el cartell. Perquè sí. L'excusa és per canviar el cartell. Perquè tinc aquí el cartell al costat. No em sembla malament, és una bona manera també. Doncs ara són grans, tothom és gran. Alguns més que altres. El Col, jo crec que s'ha fet la més jove. Sí, estètica, perquè més jove no sé, però igual bastant. No sé si té alguna cana i li han pintat. I l'Alicent també, aguanta molt bé aquesta dona. Pensa que és com a 10 anys més gran que la Rhaenyra. Sí, la Rhaenyra sembla més gran. I la Rhaenyra ha passat molt malament, Ha passat una vida molt puta. Ha passat molt malament. Però l'Alicent... No dic que no sigui maca, dic que es veu més gran que l'altra i quan en realitat l'altra és 10 anys més gran. Però l'Alicent, bueno, sí, es veu més jove. Sí. L'Alicent és més gran que la Rhaenyra. Sí, però aquí es veu més jove, sí. No sé, a veure, les actrius... El càsting és espectacular. A mi em va costar una mica al principi, perquè, clar, passar de cop de les nenes a aquest és rotllo... Bueno, has d'acabar d'això, però després ho fan molt bé. Ho fan molt bé, les dues. És espectacular el càsting. I a mesura que va avançant la... Mira cada vegada, tio. Però Alicent sí que s'assembla la nena a la gran. S'assemblen molt. Físicament s'assembla, o sigui, passa per ella. Sí, s'assembla més que l'altra, però bueno. I jo al principi tenia dubtes de si havien canviat, imagina't. No. Però un moment que vaig pensar, dic, és la mateixa? Aquesta actriu és l'actriu que surt a Ready Player One, que és la noia que té una d'això a la cara, una marca de naixement. Cicatriu. No, una marca de naixement. Cicatriu no, marca de naixement. No l'havia vist en cap altre paper i mira, guai. Bueno, aquí comencen ja... Vale, clar, perquè no hem dit que la primera, la Rhaenyra, ho diré cada vegada diferent, si us ho dic. No, si ho estàs dient bé. Rhaenyra, això, la fan casar amb el fill de... Velaryon. A veure... Marc Deriva. Que és gay. Com bé Laenor Velaryon. Per cert. Suposo que tots vau estar al cas de què passa amb aquest personatge. Perquè hi ha gent que no ho va veure. És que jo... I els van caure els calçotets a terra quan van descobrir què passa realment amb aquest personatge. Jo no ho vaig veure, tio. O sigui, no sé què va passar, que, no sé, estava a la lluna. Que és el capítol fosc, va passar. Sí, però quan marxa en barca. És que el meu germà em va dir, no, si està viu. I jo dic, hòstia, és que quan va... Lo de la barca, no sé què va passar, que jo ho vaig veure, Mira, és el final del capítol. És el capítol fosc i la gent pot ser que creu que el tio aquell marxa en barca, l'altre, l'amant, diguéssim, el que el mata.
Sí, sí. I ja està, i no donen més importància al senyor que porta caputxa i que se la treu misteriosament. Jo soc dels que em vaig perdre en aquell moment. Correcte. Però bueno, va ser No ets l'únic, No ets l'únic. Aquesta és decisió curiosa perquè el llibre sí que mor ben mort, I no entenc per què la sèrie ha decidit... Em sembla brillantíssim, o sigui, em sembla super Martin aquesta solució. Està bé, a mi em sembla bé. Clar, no sé què implica, suposo que ja no... Bueno, pues implica que per mantenir la mentida poden perdre un aliat. Sí. És a dir, aquesta gent tindrien tan fàcil com dir, clar, si el teu fill és viu, saps? Clar, a mi és que si... A la Rhaenys, a la seva mare, la que havia de ser reina... Sí. Una cosa, al llibre de la Rhaenyra, o sigui, el mort, mor ell... Accidentalment. És la casualitat de la vida. Es mor en una festa apunyalat, també. No, com a sèrie. Vale? A la sèrie mor accidentalment. Sí, però no és la Rhaenyra... Joder, tio. Rhaenyra, no diré bé, Rhaenyra no és que... Perquè es dona a entendre la sèrie que la Rhaenyra ha dit al Daemon que, ei, fem-lo desaparèixer, saps? Aquí està la clau, li diu fes-lo desaparèixer, però jo me l'estimo. Clar. Que no és el mateix que mata'l. Clar, però el llibre suposo que mor, però no mor per ordre d'ella, no? No, mor accidentalment en un accident borratxos a una festa. No, perquè clar, no em quadraria, és que no em quadrava en cap moment que l'hagués fet matar. No, és que a la sèrie es mor accidentalment, cau a la llar de foc. En el moment oportú. Per això. En el moment oportú. Sí. Que allà el ninot està bé, també. Però està bé, l'escena està bé. Sí, està bé, però és això, que jo em vaig perdre en això, també, però bueno, que està bé. Però bueno, que és això, que clar, el senyor aquest, abans d'estar afinat, aquí diu, em falta veure què passarà amb el drac d'ell. El drac d'ell? No me'n recordo ara, això. L'Ed Cavallé ho ha dit. Té drac. Sí, però... Sí, bueno, sí. Tots tenen drac. Llavors, això que deia, que durant tot aquest període, diguem-ne, clar, al principi intenten fornicar per tenir fills, però no... No ho fan bé, no se'n surten. No se'n surten, no se'n surten. I clar, de cop apareixen uns nens amb color, amb cabell, morenos, diguem-ne, amb cabell moreno, vull dir, de cabell negre més negre que... Bueno, allà cabell negre i fort, els han tintat allà com perquè es vegi el més negre possible i diuen, bueno, és que potser a vegades passa que hi hagi Targaryens que surtin amb el cabell negre, ho diuen així. Diu, bueno, a veure, parlem-ne. El que parlava de perfilar bé personatges, el carinyo i el carisma que té Strong en mig capítol que surt, també. Sí, és que surt 23 segons. Surt res i dius... I surt amb la imatge de... Quin bon tio, no? Que noble, que guai aquest home. Estic orgullós que sigui fill. I la puta mort que té amb dos escenes. El seu pare és horrible, tio, o sigui... Allà hi ha una cosa que és de lore una mica, de background, que és aquesta maledicció de Harrenhal. És a dir, la família Strong és a qui han donat Harrenhal, que és el castell aquest gegant. Família castellà, família capitxa. Horrorosament, a més. És a dir, des del tio que ho va construir, que és Harren el Negre, que és un senyor de les Illes del Ferro, Harren el Negre és un fill de puta de les Illes de Ferro, com tots els de les Illes del Ferro, que són tots uns fills de puta. Van deixar l'edifici... Sí, doncs quan va acabar el castell, més o menys, se va sucarrimar, no sé. Sí. O se li van sorrar el cap, no sé, me'n recordo. Bueno, I tots els que han anat passant per allà han anat morint. Les famílies, o sigui, no ells, les famílies, vale? És el castell Els Strong els hi passa quasi, perquè en queda un, que és aquell que fa el paper d'aranya, el paper que feia... Sí, el que està coix. Sí, correcte. Que aquest és el personatge que a mi em falla més. Aquest és el personatge que m'agrada menys. Que aquest provoca el foc, de fet. És el germà, correcte, és culpa. Es carrega el pare i el germà per fer fora la reina. És el germà. Però ara és el nou senyor de Harrenhal. Correcte. Ja et pots imaginar, no? Per on van les coses. Sí.
He sentit alguna cosa, Tita? T'ha caigut? Sí, ha sigut jo que m'ha caigut aquí un... Clar, és això, que... A veure, el fan servir com... l'aranya i el... I Varys. És Varys, important, això és una barreja. És important. Bueno, és que Varys és l'aranya. Sí. No, jo deia Meñique, volia dir. Tu vols dir el... no, perdó. Baelish. Sí, el Baelish. Dit petit. Sí, vull dir que és una barreja dels dos, una mica. Més un que l'altre. Però bueno, que sí, que aquell... Bueno, és això. Però és que, hòstia, la mort... O sigui, l'escena és molt curta, de la mort, però em sembla molt interessant. O sigui, em va... Quan el pare comença a sentir el fum i tal, i comencen allà a picar i l'Strong a l'altra banda que s'està cremant i tal. Hòstia, és una escena molt curta, però em va colpir. O sigui... És que és el que diu el està ben Morfeu. feta. Aquests senyors han sortit 15 segons a la Agafen sèrie. carisma superràpid. Surt amb una escena on està entrenant els seus fills, suposadament, els seus fills. Ningú té proves de que siguin els seus fills. La manera d'acomiadar-se dels fills abans d'anar a Harrenhal és el que Correcte. És el que marca. Que els agafa, el puc agafar, l'agafa, els tracta com el pare que és. Sí. És que simplement amb la mirada que té, quan estan lluitant i veu que els nens estan... Los ja estan fotent a caldo, amb això ja n'hi ha prou per agafar-li apreci amb aquests. Per cert, portem... I guapo que és, hòstia. Portem 2 hores i quart parlant. I mos en falta una, eh? Sí. I mitja, perquè... Sí, jo crec que aquesta... Hauríem d'anar per feina aquesta segona, perquè si no... Jo més m'estic gana. Però és això, que és el rotllo aquest, no? Que comencen... Bueno, se'ls carreguen i tal, i clar... Ja es queda... O sigui, és que pot... O sigui, a mi em fa... La Rhaenyra... Joder, no ho diré bé. Rhaenyra. Estic a punt de dir-li ramera... No, és que no ho diré bé. O sigui, tinc un problema amb perquè el Xan és dels verds. Rhaenyra. Xan és dels verds. La Rhaenyra en aquesta segona és el patiment... A veure, que s'ha buscat escena. també a vegades, eh? A vegades s'ho ha buscat, però... Si li podem donar l'Òscar a aquesta senyora per l'escena on té un fill... Ah, sí, molt bé. De l'últim capítol... Sí. És... O sigui... Sí, l'últim. Sí, és la cosa més xunga que he vist mai. Sí. I ho fa de... O sigui, t'hi fots allà. Hi ha un moment que soc jo que surto d'allà. És molt... Crua. Sí, és molt crua. Sí. Està molt bé. No, aquesta actriu fa molt bé, no l'havia vist mai. O sí, potser, perquè està tan caracteritzada, has de mirar a veure d'on surt, però ho fa molt bé. Però a veure, espera, que ja m'he perdut. Bueno, volies que anés a malgrar la segona part de la sèrie, de la temporada. Fills. Comencen a sortir fills. Comencen a sortir fills. Quants fills té la Rhaenyra, Xan? És una bona pregunta. Trivial de... No, espera, te la complico. Quants fills tenen la Rhaenyra i el seu nou espòs Daemon? Perquè en porta també el Daemon. Que no són seus, però... Sí, però bueno... O sí que són seus. Tenir-ne... O no, ara no me'n recordo. Tenir-ne... Està comptant. No. És igual, però no juguem això ara, que és dificilíssim, per favor. És que hi ha un problema, que tinc un problema... L'he vist tant... Aquesta sèrie, el problema és que he tingut tant merder, que l'he vist tan saltejada, i els últims els he vist bastant junts, que hi ha moments en què no recordo. O sigui, tenen molts. Té 6 fills. Té 6 fills. 3 de cada color. Vale, sí. Passa que hi ha el Daemon... Sí. Surten un momentet i no tornen a sortir. Perquè són molt petits. Sí, però és que jo, de fet, hi ha un moment que deia en té més? Perquè té ja no fills. Recordava. Hi ha el moment en què el pare li ensenya, li diu... Que crec que li va dir a Egon. Li diu a Egon? Sí. Li ensenya a Egon, vale, en el pare, i després ja no torna a aparèixer. És l'únic moment en què apareix. I llavors ja vaig oblidar que tenia més fills. Vale? Llavors, no recordo però bueno, en té uns quants, sí. Has de restar un ara, però... Sí, bueno, sí. De restar un de la compta. Una, em sembla, no? És nena. Crec. No. És nen? No, home, no. Com que nena? De Luke.
És un dels negres. No, jo dic el que es mor quan no apareix. Ah, no, bueno, però això no és restar perquè no ha acabat sent. Vull dir, realment. El que no sé és si realment és la nena o no. Em sembla que sí, que és la nena. Sí, que és la nena. Sí que és nena, sí. Que el pare té una malaltia que comença ja a anar-se'n una mica a la puta, però el tio aguanta, El tio aguanta molt, Crec que té una malaltia que crec que és la mateixa, que ja surt a Joc de Trons, que és l'escatagrisa. Sí, vindria a ser una mena del... No, crec que és la mateixa. No és l'escatagrisa. És lepra, és lepra pura. És que l'escatagrisa i la lepra eren molt semblants. Sí, però l'escatagrisa crec que fa aquesta cosa de grisa que en tot el cos. Sí. De pedra, com de pedra. Aquí no. No, és lepra, és lepra. Doncs potser teniu raó, Potser teniu raó. No, ho va confirmar l'actor en una entrevista. Ja ho van dir. Aquí se li van caient a trossos tot. Sí, una mica sí. Hi ha un moment, per cert, que surten els dits de color verd, que es van descuidar de treure-li amb CGI. Sí, però se li cauen els dits, en teoria. Clar, però quan ja li falten 2 dits, hi ha un moment que no van aplicar l'efecte d'esborrar els dits i surten els 2 dits de color verd, allò pintats. El croma, com el croma. Això no m'hi vaig fixar. Sí. Bueno, doncs, això, que el tio, o sigui, a mi en aquest moment és quan m'agrada més Viserys. Perquè el tio està fotut, però el tio, està bastant a la merda, perquè és l'Alicent realment la que està governant. Aquella entrada al tro de Viserys és és brutal, aquella escena. Tota l'escena, quan el tio diu, ei, que jo vaig al sopar, i la música, jo vull sopar, la música entra allà, és... tota la interpretació que fot aquest tio és d'Òscar, així de clar. O sigui, jo agafaria aquest, li donaria un premi per aquesta interpretació. No, està il·luminat segur a Emmy, seguríssim. A ell i al senyor que ha fet o senyora que ha fet el maquillatge. Sí, perquè és a mi extremadament perfecte, o sigui... A mi em flipa quan s'aixeca el germà del Velaryon i li ha de dir bastardo als fills, que li diu Daemon, digue-ho, sisplau, digue-ho. I s'aixeca l'altre, tot el fet pols que està, i treu el ganivet, sí. I li repta, que no és res aquest avi, però li surt la vena Targaryen per fi. Li surt el rei, allà que és. I a més, ho fa amb tot el que té sobre, però es nota que està fotut. Està enfadat i ell vol lluitar, si fa falta lluitaria. Sí, però es nota que està fotut i treu totes les forces que pot. O sigui, la interpretació és tan bona que és que... No sé, és que és rotllo que notes cada moviment i cada cosa, cada gest, quan parla, cada cosa que fa, és tan coherent, tant amb tot el que és en aquell moment. Quan s'acosta al tro que li cau la corona un moment i el germà cura i se la dona, doncs aquesta escena es veu que no estava planejada, que li va caure el tio de veritat i van continuar rodant i va quedar, tio... Per mi tenia pinta. Jo quan vaig veure vaig dir té pinta que... No és perquè es noti, sinó perquè... Bueno, perquè... Però queda molt simbòlic, a més. Queda molt simbòlic de que li caigui la corona i vingui el germà corona i se li torni a posar, com dient, no aguanta encara, saps? Per cert, crec... Però a més, espera't, simplement una cosa, aquest gest, a més, és una cosa significativa, i suposo que per això ho van deixar, perquè quedava ben el sentit de que Daemon sempre ha estat com, saps, que li deia que volia, que era millor que ell i tal, i ha marxat, i ha tornat, i ha marxat, i ha tornat, però tot i tot això sempre té un cert respecte, un cert... El germà se l'estima molt. Se l'estima, i es nota amb moltes coses, es nota. I aquest punt li dona molta raó a això. I és una escena que ho reforça i jo crec que està molt bé. Perquè ell podria, quan li cau la corona, no donar-li. I a més, jo crec que en aquest moment, en els moments finals de tot això, jo crec que està orgullós del seu germà, Daemon. O sigui, perquè... No és ben bé... O sigui, no és que estigui orgullós. No orgull, sinó respecte total, saps? És un tema de família. És a dir, aquell senyor és el seu germà, és el seu rei, i l'altre no és ni el seu germà ni el seu rei. Però no per això, sinó pel fet de com... de la força que té a l'últim moment, la força que potser mai ha mostrat. Ja l'entenc. Hi ha un amor entre els dos germans, encara que no s'entengui. Sí, és el rotllo que dius, hòstia, no dius en cap moment que Daemon anés i matés a Viserys. No hi ha cap moment que et pugui fer pensar això. No. Et pot fer pensar que anirà i fotrà un motí i es carregarà tots, però no a Viserys. És correcte. Anava a dir,
el Corlys, el germà del Corlys, que es diu Corwin, o un nom semblant, no recordo, crec que als llibres no existeix. Qui és el Corlys? El germà, el que li tallen el cap. Ah, vale, sí. El que vol ser el lord de marca deriva. Sí. Que imposa. Em sembla una solució fantàstica d'un personatge que diu me l'he tret de la butxaca màgica dels personatges que no existeixen i me'l trec de sobre amb un acte genial que serveix per posicionar la gent, no? És a dir, aquella escena t'estan dient on se posarà cadascú a la batalla que ve. I és l'excusa per donar aquesta força a Viserys. Clar, és això, o sigui, d'un personatge que... Perquè en aquell moment li dona l'excusa per treure tot el que pot i demostrar que fins que mori estarà allà. Potser sí que hi és el personatge, no ho tinc clar, però crec que no. En tot cas, d'un personatge que aparentment és com a molt secundari i tal, n'hi treus una escena brillant i molt justificadora del que passava després. I d'Aemon, que dius, no, a la meva família no l'insultaràs així, o sigui, et tallo el cap aquí davant per molt Velaryon que siguis. Que Velaryon per aquella època era la família més pasta de Ponent de llarg. Per aquella època mercaderia. Bueno, els Velaryon són els únics que... l'única família, a part dels Targaryen, no?, que tenen arrels de Valíria. No. N'hi ha uns quants, crec, de fet, que n'anomenen un altre, no ho tinc molt clar, però els Bar Aemon, o una cosa així. Doncs no... Hi ha una família que... N'hi ha 3 o 4 i tots viuen... Sí que hi ha alguna perduda por ahí, sí. Tots viuen a les illes del revoltant de Marca Deriva, Rocadrac, i 3 o 4 illes de per allà són famílies que venen de... Vale. Però són famílies com... És a dir, els Velaryon també ho són famílies que depenen una mica dels Targaryen. És a dir, venen com a relacionats, saps? No és que siguin subordinats, però més o menys. Vale? O sigui, venen amb ells. Al moment en què marxen de Valíria, venen tots junts. Sí, s'escapen. Val. Bueno, doncs això, o sigui, jo aquí quasi m'aixuco i aplaudeixo. Pues haver-ho fet. Haver-ho fet perquè jo ho vaig fer. I després d'això, a veure, estaves tirat al llit, era estrany. T'aixeques. És igual, t'aixeques i pots... Avui ho he fet a Tales of the Jedi, per cert, però bueno. Segueix. Doncs, no, simplement ja aniria a la part final. Que... Aemon. Que, hòstia, no m'esperava que passés el que va passar. Aemon, què dius, Aemon? Ah, vale, sí. Ah, per cert, sí. O sigui, és que té un problema amb els noms, ja us he dit. Ja ho sabem. No hem dit que la primera part, doncs, bueno, que Aemon va robar el drac de Merca Deriva perquè l'altra dona del d'Aemon s'ha suïcidat directament perquè tenia problemes en el part i va dir, suposo que va dir això. Estimo més cremar que com obrin amb canal. Sí. És molt subtat. La Ena Velaryon, Sí. La Ena. Que llavors el d'això, bueno, diguem-ne que qui era el que li fa el tall? No me'n recordo els noms, tio. Qui fa el tall en qui, perdona? Qui li fa el tall, li treu l'ull. Qui li treu l'ull? Ah, és el germà mitjà. Com qui li treu el que mor al final? És Luke. Sí, és el mateix. Lucerys. Doncs que l'evolució d'aquest paio de la primera part a la segona és impressionant, perquè el tio és una llàstima, que suposo que després ja tindrà més paper a les altres temporades, però és una llàstima que amb aquella... No sé si és així o caracterització, perquè no l'he vist gaire, però la caracterització és de el mires i dius, vaya fill de puta, i encara no sé què... Però és un tio, no és tan dolent, no és el típic dolent negre, És un tio bastant intel·ligent i bastant culte i... Sí, però la pinta és de malparit. I... Sabeu que seria, abans ho han dit per xat, és el fill perfecte del Daemon. No, és que el llibre es deixa intuir que és fill de Daemon, de que Alicent perd la virginitat, en realitat, amb Daemon. I aquest és el resultat. No volent, evidentment. Això ja ho veuré el llibre. El que passa és que hi ha el germà gran, Però vull dir, és com un rumb que es deixa com anar, però que no t'ho prenguis en sèrio com part de la trama, Us deixa com anar així, perquè fixa't que Aemon el respecta moltíssim quan el mira, al sopar
quan es posa davant d'Aemon... És que jo crec que limita una mica. Limita una mica. Poden ser... I el càsting de l'actor no crec que sigui casualitat que s'assemblin tant, perquè físicament s'assemblen moltíssim. Tenen un... això. Però jo crec que aquí el fet aquest de que joder, com se diu? Ara m'està passant el del Shen, l'Aemon està imitant el seu tiet, és a dir, la seva figura Targaryen de referència és el seu... L'admira perquè és el Targaryen de pura cosa. Correcte. El seu pare el veu feble, en canvi, o l'ha vist tota la vida malalt, tota la vida feble, i en canvi el seu tiet el veu un tio fort, capaç de fer la guerra, etc. Per tant, el que és fastigós és el germà, el rei, evidentment. L'Aegon. Aquest és un malalt, és un malalt. Sí. No, a lo millor canvia una mica, no. El rotllo, tio, és que ara quan mor el pare ja es veu aquí es veu tota la mà dels Hightowers, el que volia fer. Hòstia, el tema és que fins i tot l'Alicent està allà flipant una mica, vull dir... Ella sap que no són bons reis, els dos fills, i ho sap perfectament, tota la sèrie. Perfectament. Però és el que hi ha, perquè si no els matarien, que és la idea que li fica el pare. O els fa reis, o se'ls pelen, I llavors ella sapiguent que no són dignes de ser reis. Clar, és que és això. O sigui, l'Alicent sempre està en una presó. Sempre està en una presó. O sigui, aquí ella diria, hòstia, però és que no. O sigui, a més, tornen a tenir com una mica de connexió. Vaig de mirar cada vegada amb la Rhaenyra. No dic Ramera, que fa molta mal imatge, tio, Ramera, tio. És que, tio, si ho dius ràpid, Rhaenyra. És que em costa molt, ho sento. Però, a veure, Real Acadèmia Espanyola, Rhaenyra. Tinc un problema amb els noms en general, Rhaenyra. Doncs, clar, és que tornen a tenir com una connexió, es veuen les amigues que eren, es veuen en aquell moment. És una escena que està guai, perquè jo no la trobo... O sigui, no és forçada. Es veu allò, es veu. Sí, clar, perquè la gent no es... I després, clar, se'n va la puta merda. Perquè em foten aquest, a més, el tio allà, que no vol ni ser rei. Però no et descuidis, és que em sembla vital i molt Martin, l'escena que hem comentat abans, quan es mor el rei, està responent a la Rhaenyra. Sí. El dia abans. I confon a la Rhaenyra amb l'Alicent sent campanes, i a partir d'aquí, vol que els meus fills siguin els hereus. I és la justificació clara pel seu pare. Alicent s'ho pren com li dona la gana, però no sé com li va bé, clar. Bueno, de fet... és que també... Però és ambigu, perquè s'ho inventa o realment s'ho creu que el rei ha dit això? O jo crec que faig una mica de paripé, faig que m'ho crec. No, jo crec que ho sent, però clar, ho interpreta, com passa sovint amb aquesta saga, ho interpreta com vol. Clar, jo crec que ho interpreta com lògic pel fet de que ell ha estat al seu costat sempre. No, però ja sap que no té sentit de que tota la sèrie el rei digui que la filla serà la reina i a l'últim moment al llit digui que no. Alicent s'ho agafa una miqueta, com ha dit això. Sí, però... I si es parés a pensar, diria no. El problema és que la interpretació que es fa no és això. O sigui, la interpretació que es fa és com que se la creu. Això és una constant. Llavors, és a dir, que la gent interpreta les coses com li convé, és una constant. No, però jo dic la interpretació de l'actriu. La interpretació de l'actriu no és de... M'ho crec perquè m'ho vull creure. No, la interpretació de l'actriu és... No, sí que és m'ho crec perquè m'ho vull creure. Sí que ho és. Hi ha una frase al final del capítol que diu i així serà, no sé què, i així es farà, no sé què. Com amb un to, diguéssim, com... Tu has deixat això, jo em faré la boja i tu has dit això. Ho hauria de tornar a mirar, però bueno. No, fixa-t'hi, o sigui, que l'home està parlant de l'Aegon el Conqueridor i ella diu, parlem d'una Aegon, no dic quin número, doncs deu ser el meu, saps? Ja està, ja em va bé, jo m'ho crec, alegria. No està parlant de Jon Nieve, allà? Bueno, fa referència a la cançó de Geli de Foc que li explica l'Aegon. Però Aegon... Diu el nom, Aegon també és el fill que li va ensenyar... És que Jon Nieves diu Aegon, també. No em fotis spoilers, sisplau. Ui! No, encara et queda. Bueno, és igual. Total, que llavors es lia tot, fan el fill... Ja ho tenien parlat, diu el cavaller, sí, però aquesta és la justificació de l'Alicent sobre si mateixa
per fer el que farà. I és el que... I el Consell, si el Consell no hagués tingut clar que volien això, haguessin segurament batallat, a part del senyor Gran, no me'n recordo, el senyor Gran, Déu el tingui en els seus... El desconegut era? No, el desconegut, sí. Són 7. O sigui, sí, el desconegut és el de la mort, no? El desconegut. Sí. El desconegut el tingui en el... A la seva cina. A la seva cina sona molt bé. Que el Col, per suposat, el senyor aquest que té un problema bastant gran. Ja sé que parla de la profecia, l'Adam del desert me vol corregir, però que en algun moment parla del que diu l'Aegon a la profecia o de que la profecia li va transmetre des de temps d'Aegon. Però juguen també amb que Aegon és el fill també de la reina. Clar, aquí està la clau. Juguen amb tot. Però és igual, no ens estiguem aquí. No, home, vull dir que aquest és molt important, aquest moment. És molt important. És la justificació de l'Alicent, però vinga. És el moment més important de la temporada. És important, però bueno, que sí, però anem a lo que implica. Vinga, anem resumint, anem cap al final, vale? Els dracs. Luke. Que es lia tot i estan allà a Rocadrac, allà que la Rhaenyra vol fer com el seu pare. Vol pau, no vol guerra. Que maca és la taula encesa, perdó. És preciós. O sigui, ho vaig veure i vaig dir... És preciosa aquesta escena. Genial. O sigui, és una passada. Doncs això, I el tema de l'abort, de l'avortament, que aquesta escena, el que hem dit, que és una genialitat. Duríssima. La interpretació de l'actriu. I és que, clar, o sigui, és que el tema d'enviar els dracs, que a veure, ja es podia imaginar que hi hauria algun problema, vale? Sí, però ella... No. Ho explica molt bé, Ves allà amb el Baratheon, que ja és un tio que et rebrà molt bé. Sí, però no tindràs cap problema. És que a més és família. Clar, però a veure, ja es podia imaginar que els altres no són tontos, que els altres aniran a les cases aquestes també. Tu esperaves tu? Clar. Sí, jo m'esperava que passés... A veure, t'esperaves que passés alguna cosa al moment en què veus el drac gegant aparèixer per allà. No que passés allò que va passar. Ha passat. Jo m'esperava que arribaria allà i allò no serien flors ni violes ni de bon tros. Perquè, o sigui... Ella ho pinta com que el que tindria problemes seria l'altre. A més, Stark i l'altre. No sé. Els Arryn. Els Arryn i els Stark, perquè ells són els durs de convèncer, saps? Tu creus que els verds són iniciativa. Tu creus que aniran que sabent que aquelles són cases que aniran a buscar-les, però Xen, no recorda que realment són família, realment no pas, és a dir, el Baratheon evita que passi res. El problema és l'element incontrolable de l'Aemon. L'altre no m'esperava. Bueno, li diu d'aquí fins la porta, sí, però després busca't la vida. Clar, però és matar-lo, això, Però el fotut és que el tio va amb el drac a espantar-lo, no a matar-lo. Ja. Llavors, clar... Aquest és un matís molt interessant que hi hauria per hores de discussió. No, però és que això es veu perfectament amb la cara que fa al final, que és una cara que ho diu tot, La cara és, vamos, la Eliabo parda. Sí, però... He tirat nitro, no sé què, de tungsteno. Però la cara és espectacular. La cosa que tu no pots jugar a fer la brometa i espantar amb Vagar la dragona, que és la dragona xunga de Ponent, perquè passa justament el que havia de passar. El tros de bitxo, o sigui, és que li fot una queixada, és que la queixada és espectacular. Aquí hi havia crítiques sobre el fet de que els llibres no passa exactament així. O sí. No em digueu com passa als llibres perquè necessito... És diferent, deixem-ho que és... No és diferent, és que no s'explica tan bé com aquí. Pot ser. El que anava a dir jo és una crítica absurda, perquè el que passa és totalment lògic, està molt en coherència amb el que estan tota l'estona dient a la sèrie, de que la il·lusió de controlar els dracs és això, és una il·lusió. Fixeu-vos quan està avortant Rhaenyra com el drac. El seu drac està patint també. És quan es veuen aquests flaixos de drac, és la seva dragona que també està patint per veure la connexió emocional entre dracs i Targaryen. El tema és que realment no t'ho esperes que passi això. Està molt bé l'escena. T'esperes que pugui passar alguna cosa
així de cru. Hi ha un moment en què Exacte. dius, ja no Perquè passarà. no hi ha èpica en cap puesto aquesta escena. Aquesta escena és lamentable. Vull dir, no hi ha èpica, no hi ha una batalla que diguis no. Li fot una caixelada i el destrossa el pobre nen. És lamentable la forma de caure, però bueno... Jo crec que la gent allà s'espera. És a dir, vale, quan arribes fins allà, la gent espera una batalla Correcte. de caldeu, que el petit se'n sortirà perquè és més ràpid o que passarà alguna cosa, però que... Hi haurà algun mort, potser sí, però no de la manera que passa. I a més, és un nen encantador, que és strong pur, és valent, és ràpid... Ja, però què dura? 10 segons l'escena? Sí. Apareix el gros i passa el que ha de passar, el que passaria a la vida real. I et fa mal, aquell moment, et fa mal perquè... Per cert, hi ha teories sobre el nen. No sé si les voleu saber. Sí, de fa molt temps, sí. Xen, tu també. Sí, però ràpid. Però no són spoilers, és teories. No són spoilers, són teories. És a dir, el cadàver del nen no es troba mai. Val? Hi ha moltes teories i una diu que en realitat el tio es queda per allà viu, com un ermità amb una illa petita per allà tirat. Saps? I que ha perdut la memòria. Exacte, és a dir, el tio sobreviu però queda per allà tirat. Com una mena d'ermità. Em costa pensar que sobreviu quan la queixada és exactament... No, està mort i remort. Són teories, tu te la pots comprar o no. Jo que... Però a mi em sembla més fort encara l'escena final de la sèrie. Sí. Aquestes d'esquenes als dos, com li comunica. La tia es baixa com li fa mas la panxa i com que es fa un moviment com de... I quan es gira. I quan es gira diu, ha començat la guerra. Ha començat la dansa de dracs. La mirada... M'hauria molat això que hem dit, no? Que ho fa molt bé i tal, però sempre falta com un petit punx, un petit. És el que havia comentat al principi. Sí, però em serveix. El necessitava i aquest punx que necessitava. Sí, però vull dir que en aquesta escena, a la mirada, falta un petit algo. Tu no n'havies una No, jo crec que li falta hòstia, saps? Que està bé, que em va molar molt, però és un mix entre pena i ràbia, Vull dir, no és una cosa ni l'altra. És com una cara molt estranya perquè és de trista i alhora d'enfadada. A mi em sembla brutal aquesta cara. Un palet. És que segurament ho ha fet molt més bé del que jo puc imaginar, però... Brutal. No sé, jo esperava una reacció més agressiva, més de mala hòstia, no? Més de girar-se en cara de us mataré tots, colla de fills. Sí, però està molt bé. O sigui, a més, amb la música, sense sentir-se ningú parlant, només la música, crec que anava per la taula, no?, la càmera. Venia per la taula, que també estava més interessant. Per la taula. És simbòlic. És simbòlic perquè... Li dona l'esquena a la guerra, dona l'esquena a la taula i quan es gira li està donant la cara a la taula, com diguem, lluitem. No, i a més et serveix també per veure... Mireu el que ha passat. És no significatiu això, que ha perdut el cap Ned Stark? Sí que l'ha perdut, sí. És una mica també perquè veguis que ho tenen molt magre. És a dir, sobre aquella taula hi ha els seus amics i els seus enemics. D'amics n'hi ha 2. Correcte. Val? O sigui, no en tenen més. Quan posen les figuretes és molt significatiu que comencen a col·locar les dels... Ni puta idea de què farà aquest, saps? Enemic, amic, no ho sabem. Nota de la sèrie, que no s'ha preguntat, nota de la sèrie. 12 sobre 10. Un 20. Un 20, sí, també, un 30. 50. Ja no poso més. No crec que les notes. Espera't, també, jo espero veure més gent, Starks, companyia. Home, hauran d'haver tots els aliats de cada bàndol i... Sí, se suposa que l'Stark en aquesta ocasió és un nen, també. Sí, molt jove. Però és un Stark. No, jo diria que és el Stark. També, és el Cregan. Stark. Aquest senyor fa coses, vale? Ja us ho dic ara. Venen coses molt xules. Bueno, no digueu res. No, farà coses, ja està. Jo tinc ganes d'anar a la sèrie amb el llibre llegit. Quantes temporades penseu que li queden a la sèrie? Massa poques. Jo no ho sé perquè... Fent càlculs és una més i com a molt 2, Però més ho pot estirar, Depèn del que vulguis explicar. Ja, però és que hi ha molta palla també al mig, Sí, bueno. Ja veurem.